Sabíeu que per cada 500 quilograms de paper es talen aproximadament 5 arbres centenaris? Us heu parat a pensar en quantes caixes de cartró utilitzeu habitualment? I si us diguéssim que podeu ajudar el planeta de manera fàcil i barata? A conseqüència del canvi climàtic i per conscienciar els nostres clients, hem creat una línia de productes que són sostenibles amb el medi ambient, ja que són de cartró reciclat. Ens dediquem a la comercialització d'envasos i embalatges de cartró ecològic i les proteccions per tal de mantenir els productes més segurs. Oferim tot tipus de productes per tal de poder arribar a tots els nostres consumidors. Aquests són alguns dels productes que tenim a l'abast que els podeu trobar o en el nostre catàleg o a la nostra pàgina web. Podeu trobar des de caixes estàndard fins a caixes especialitzades per diferents productes més concrets, com per exemple caixes de sabates, caixes per arxius definitius, caixes per ampolles de 3, 6, 9, 12 unitats. I les proteccions que són els productes que tenim, bobines de bombolla de diferents tipus, separadors de cartró, entre altres. Amb uns preus assequibles tenint en compte la qualitat dels nostres productes. A part dels preus assequibles, avui, aprofitant el networking, hem estat oferint ofertes, descomptes i promocions que també podreu veure a la nostra pàgina web. Actualment ens centrem en el mercat nacional, però el nostre objectiu és expandir-nos a la Unió Europea. Com a emprenedors, el nostre objectiu és innovar i entre tots participar en la millora de la nostra empresa. Som estudiants de l'Institut Mas de la Cama i venim a representar. Som estudiants de l'Institut Mas de la Cama i venim en representació de l'empresa de Cartón, una petita gran empresa creada a Europa. Per més informació, no dubteu en visitar la nostra pàgina web o contactar amb nosaltres. Moltes gràcies per la vostra atenció.